Torno a començar. Bon dia a tots i a totes. Jo sóc el Carles Manzanares, secretari general de la Federació de Serveis a la Ciutadania, de Comissions Obreres. Deia que comencem avui des de Comissions Obreres fent un reconeixement especial donada la situació que està patint el país d'incendis. Doncs fer un reconeixement especial al conjunt del cos de bombers i especialment als bombers voluntaris, que sovint són els que primer estan atenent les emergències, en aquest cas dels incendis que hi ha en aquest moment al país, i vagi per endavant aquest reconeixement. Avui compareixem conjuntament amb la plataforma de bombers precaris en lluita, perquè des de Comissions Obreres de Catalunya volem expressar de manera clara i inequívoca el nostre suport a les seves reivindicacions, donat que és un col·lectiu que presta un servei essencial per a la ciutadania i que massa sovint ha estat invisibilitzat. Els bombers voluntaris formen part del sistema d'emergències del nostre país, intervenen en incendis, en rescats, en emergències i en situacions d'alt risc. Assumeixen responsabilitats molt importants i contribueixen a garantir la seguretat de milers de persones, especialment en moltes zones del territori, on el seu paper és imprescindible. Però no és acceptable que persones que desenvolupen aquestes funcions ho facin sense les mateixes garanties de protecció que s'exigeix a qualsevol activitat amb uns riscos tan elevats. Des de Comissions Obreres entenem que qualsevol persona que presta un servei amb exposició a riscos greus té dret a una protecció efectiva de la seva salut, a mesures preventives adequades i a les màximes garanties en matèria de seguretat laboral. Parlem d'una activitat que implica exposició a fum, a substàncies cancerígenes, amiant, esforços físics extrems i situacions de gran exigència física operativa, i aquestes són realitats objectives de la professió de bomber, reconegudes fins i tot pels organismes internacionals i per la pròpia normativa que regula els bombers professionals. No podem acceptar que aquestes mateixes tasques es desenvolupin sense una protecció equivalent quan les exerceixen els bombers voluntaris. Aquest no és només, també és un debat jurídic, però no només és un debat jurídic, és una qüestió de drets fonamentals, de salut laboral i de dignitat. Per això fem un pas endavant com a Comissions Obreres, volem traslladar el nostre suport a la plataforma de bombers precaris en lluita i demanar a les administracions competents que obrin un procés de diàleg real que permeti donar resposta a les seves reivindicacions. Volem construir solucions que reforcin el servei públic d'emergències i protegeixin les persones que hi dediquen el seu temps, el seu esforç i sovint la seva pròpia seguretat. Des de Comissions Obreres continuarem defensant que darrere qualsevol servei públic hi ha persones i que aquestes persones han de poder desenvolupar la seva activitat amb drets, sobretot, amb protecció i amb el reconeixement que mereixen. Per tant, moltes gràcies a la plataforma i compteu amb el suport de Comissions Obreres. Li passo la paraula al company. Joan. Hola, bon dia. Jo soc Joan Biescas, el coordinador de l'agrupació de bombers de comissions, i me centraré en les qüestions que competen a la seguretat i la salut laboral, la prevenció de riscos laborals, perquè s'ha de reconèixer que els bombers voluntaris fan la mateixa tasca que els bombers professionals i ara us passo a anomenar les qüestions. Els bombers voluntaris, al no ser reconeguts com a treballadors, no els és d'aplicació la llei 31/95 de prevenció de riscos laborals. Els bombers voluntaris fan les mateixes tasques que els bombers, com està descrit als professiogrames on es detalla l'activitat que fan uns i els altres i són les mateixes. I en certes parts del territori els bombers voluntaris actuen en primera sortida. Nombroses tasques de les que realitzen els bombers estan considerades com a perilloses, d'acord amb l'annex del Real Decret 39/97 del Reglament dels Serveis de Prevenció, on se recull una sèrie d'activitats considerades d'una especial perillositat per a la seguretat i la salut dels treballadors. Després es poden considerar treballs d'especial perillositat aquells els quals el treballador està sotmès a un risc molt important, capaç de causar-li lesions molt greus, fins i tot la mort.
i en els quals, per mantenir les condicions de seguretat, es determinen la qualificació, la formació i l'actitud del treballador. Per exemple, en treballs en atmosferes explosives, treballs amb exposició i radiacions ionitzants, treballs amb exposició a agents tòxics i molt tòxics, i concretament a agents cancerígens, mutagènics o tòxics, per a la reproducció. Treballs en alçada, treballs en espais confinats, treballs amb risc elèctric o treballs amb presència d'amiant. L'Agència Internacional de Recerca sobre el Càncer, la IARC, organisme dependent de l'Organització Mundial de la Salut, ha determinat que l'exposició laboral com a bomber és cancerígena per als humans. Grup 1. Destacar que és sobre l'activitat que realitzen els bombers. Està catalogada en el màxim nivell de risc per a aquesta agència. Els bombers també corren risc d'exposició a l'amiant durant les seves tasques. Per tant, és important que els ocupadors d'aquests treballadors s'avaluïn de conformitat amb la directiva de la Unió Europea 2023/2668 del Parlament Europeu i del Consell del 22 de novembre del 23, que es modifica la directiva 2009/148/CE sobre la protecció dels treballadors contra els riscos relacionats amb l'exposició a l'amiant. Durant el treball, el risc d'exposició dels treballadors a l'amiant s'adoptin mesures necessàries per a protegir la seva seguretat i la seva salut. Penseu que en el treball amb l'amiant les empreses de treball temporal no poden fer funcions de treball en relació amb l'amiant, no estan acceptades per fer aquests treballs. Després, també tenir en compte que els bombers professionals, la legislació els permet la reducció de l'edat a l'accés a la jubilació a la conseqüència de la realització dels treballs de naturalesa excepcionalment penosa, tòxica, perillosa i insalubre. Situació que permet una jubilació avançada, la qual cosa els bombers voluntaris no tenen accés a aquesta qüestió. Després també hi ha qüestions relacionades amb el temps de treball de directives europees on s'ha de tenir en compte els períodes de descans, els torns de treball, el còmput horari mensual, i els bombers voluntaris ho han de compatibilitzar amb les seves altres feines que ells tenen. I això entra en contraposició. Les úniques referències amb salut laboral pels bombers voluntaris estan dins del decret 8/2025 del reglament del cos de bombers voluntaris i estan relacionats d'una manera molt superflua, que no dona resposta a la seva realitat. Per tant, amb tot el que hem explicat, està de manifest el risc a la salut dels bombers voluntaris quan estan fent les tasques que han de ser reservades a treballadors, en aquest cas, bombers. Els bombers voluntaris no disposen d'una protecció de la seva salut violant drets expressats en la Constitució espanyola, en l'Estatut d'Autonomia, en la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea i en la Carta Social Europea. Per tant, la tasca que estan fent els bombers voluntaris és la mateixa que estan fent els bombers professionals i se'ls ha de reconèixer a igual feina, igual condicions de
de treball. La seva precarietat afecta el sistema perquè el desenvolupament de la tasca de bombers a Catalunya és compartida amb els bombers voluntaris. Si ells estan en precari, el sistema falla. No es pot equiparar i llavors vull dir, el sistema no... El model per a nosaltres està mort. Ja fa temps que ho diem, que li hem dit al departament i s'ha de buscar la manera de reformular el model i anar cap a la professionalització total dels bombers i reconèixer la tasca que estan fent els bombers voluntaris i que aquesta tasca sigui reconeguda com un treball laboral i se'ls reconegui els seus drets, que ara mateix no estan reconeguts de cap manera. I tot el nostre suport a les seves reivindicacions i estarem amb ells per si finalment se'ls reconeix o judicialment o el departament reconsidera la seva posició per acompanyar-los en aquest camí. Aquí ho deixem. Bé, bon dia. Jo soc el Miquel Massagués, el president de la Federació de Bombers Voluntaris de Catalunya i ara avui també vinc aquí com a representant de Bombers Becaris en Lluita, perquè el company que havia de venir per diferents temes personals no ha pogut venir i m'ha tocat a mi. Primer de tot, agrair a en Joan i en general a Comissions Obreres el suport a la nostra causa. Realment estem molt contents de poder estar avui aquí, sobretot també de veure que cada vegada més actors sindicals i socials veuen la realitat del nostre col·lectiu i se sumen a donar-nos suport. Per nosaltres és molt important el fet que un sindicat com Comissions ens doni suport, perquè al final nosaltres per què estem aquí? Ja ho ha posat molt ben Joan, estem aquí perquè nosaltres estem fent la mateixa tasca que un bomber professional, bomber funcionari, digue-li com vulguis, estem fent la mateixa feina. Fem de bombers, però la realitat és que a l'hora de fer aquesta tasca no tenim les mateixes garanties de seguretat que sí que tenen ells. Pel simple fet que ells són bombers amb una relació funcionarial /laboral amb la casa i nosaltres no tenim aquesta relació. Tenim el cognom de voluntaris i senzillament el fet de portar aquest cognom és el que condiciona moltes coses de cara a la protecció que tenim nosaltres en cas de patir un accident o altres elements. De fet, és una feina on nosaltres estem exposats als riscos, és una feina molt alt risc, tant perquè patim risc de cremades, de caigudes i a part també d'intoxicació amb productes químics que danyen la nostra salut en el moment o al llarg dels anys, amb càncers i malalties professionals derivades, però aquesta cobertura nosaltres no la tenim a diferència d'ells que sí que la tenen. Aleshores, nosaltres estem aquí justament per reivindicar això, és a dir, escolta, estem exposats a la mateixa perillositat, als mateixos riscos com un bomber funcionari, però pel simple fet del model que tenim avui en dia a Catalunya no tenim aquestes cobertures. Llavors nosaltres no volem, que és un relat que també algú ha deixat caure, vosaltres voleu entrar per la porta del darrere, voleu ser funcionaris. No, aquí ningú està parlant, ni volem ser funcionaris, ni interins, ni laborals, ni res. És senzillament de dir, ostres, m'obligues a fer la mateixa feina que estan fent ells, genial, la fem, però com a mínim si em faig mal o em passa qualsevol cosa, dona'm les mateixes garanties. Per què? Perquè s'està demostrant cada vegada més, a nivell d'estudis estatals i estudis europeus, que la tasca de bomber és una tasca d'alt risc, que està vinculada a una sèrie d'enfermetats professionals, elements de càncers, de lesions musculars, lesions òssies, a les quals ells, pel simple fet de tenir aquesta vinculació laboral, sí que estan coberts i nosaltres no. Nosaltres, quan demanem si el dia de demà agafem un càncer o patint qualsevol tipus de lesió
corporal, doncs estem exclosos de tota aquesta cobertura que qualsevol treballador té, que ells sí que tenen, pel simple fet de ser bombers voluntaris. Dius, ostres, però és que estem fent la mateixa tasca. Llavors aquí el que tenen són bombers de primera, bombers de segona, tots fent la mateixa tasca. De cara a la galeria, el Departament d'Interior publica que sí, està tothom treballant i tot, però el que no diuen és que la meitat de la resposta operativa de Catalunya, si es fa mal, no està coberta com toca. Sí, tenim una mútua contractada que si et fas mal et posen 4 triques i tal. Sí, l'atenció la tenim garantitzada perquè qualsevol persona a l'Estat que es fa mal se'l porta a l'hospital, el sistema públic respon, l'atenen i perfecte. Però aquí estem anant un pas més enllà. I si jo demà desenvolupo càncer de pulmó? Què passarà? Un bomber funcionari desenvolupa càncer de pulmó, anirà al metge, li reconeixeran que és una malaltia professional vinculada a la tasca de bomber, com tots aquests estudis corroboren, i automàticament se li reconeixerà víctima d'accident laboral i tindrà una adaptació de treball a segona activitat o se'l prejubilarà amb una sèrie de cobertures. Un bomber voluntari es presenta amb un càncer de pulmó i dirà, no, com que vostè està donant d'alta a la Seguretat Social, m'intento com a taxista, vostè com a taxista, la tasca de taxista no està vinculada a desenvolupar aquest càncer que vostè té, per tant, vostè és taxista, contingència com se'n va a casa seva. Dius, ja, que jo porto 25 anys fent de bomber voluntari. Doncs així no tens aquesta cobertura. Això ens sembla totalment injust. Escolta, nosaltres estem al peu del canó, estem atenent tots els serveis que podem, colze a colze amb els companys professionals. Estem, de fet, a dia d'avui, treballant en diferents incendis forestals per intentar evitar que tenim els majors, estem treballant, estem donant el 100% del que podem, però escolta, si ens fem mal no estem coberts, aleshores això ens deixa de dir com una situació d'indefensió, no? I és això el que estem reclamant. Si tu ens exigeixes, com a direcció general, ens exigiu una sèrie de coses, nosaltres, ok, complim, estem al peu del canó, però també ens heu de dotar de les eines de seguretat i de cobertura en cas que ens passi qualsevol cosa, i és el que ara mateix no tenim. Recalco, no volem entrar per la porta al darrere, nosaltres ja som bombers, ja estem fent de bombers, l'única cosa que estem demanant és, diguem, la contraprestació que ens han de donar nosaltres per poder seguir desenvolupant aquesta tasca amb seguretat. En Joan també comentava una altra cosa, no? S'ha parlat molt del tema de plantes professionals, també hi ha un altre element, que és els riscos psicosocials. Nosaltres, al cap i a la fi, veiem també coses pròpies de la feina de bombers. Veiem gent que al final, en el seu pitjor dia, un dels pitjors dies de la seva vida. Això també et causa un impacte. Ells tenen tota una sèrie d'elements, una sèrie de psicòlegs, una sèrie de seguiment, una sèrie de pautes que nosaltres no tenim. I això també és una cosa que diem, ostres, no només és el dany físic, sinó també el dany psíquic, de dir, ostres, és que mira el que estem veient. I també una altra cosa que creiem també que és molt important, ja no només des del prisma de bombers professionals, de bombers voluntaris, sinó ja inclús a nivell de país. El model que tenim avui en dia és anacrònic. Seguim amb un model dels anys 90, dels anys 80, que en aquell moment estava molt bé, però a dia d'avui la societat ha evolucionat. Cada dia tenim més població vol dir més riscos i vol dir més percentatge de serveis, tenim un problema a nivell forestal, cada vegada els incendis són més virulents i estem parlant de sisena generació, aquests dies ho estem veient, però el model de bombers s'ha anclat als anys 80 i 90. No pot ser que la meitat de la resposta operativa de bombers de Catalunya estigui en base amb un personal que no pot sortir a atendre una emergència perquè ha de compaginar la tasca de bomber voluntari amb la seva tasca laboral. Vull dir, tenim molts companys a dia d'avui que podrien estar treballant als diferents focs forestals, incendis d'habitatges, salvaments, els serveis que sigui, que no hi poden anar perquè estan treballant. Nosaltres no podem deixar la nostra feina per anar a atendre un servei, perquè al final el nostre cap de la nostra feina ens dirà, escolti, vostè està treballant, vostè és taxista, no pot abandonar el seu lloc de treball per anar a atendre un foc de vivenda. Ja, però que hi ha gent atrapada, hi ha gent que es pot morir, ja, però tu ets taxista, tu estàs treballant per mi o estàs treballant en una empresa, no pots abandonar el lloc de treball. Per tant, aquí diem, escolta, si s'ha de donar una resposta operativa al 100%, s'ha de garantir que tot el personal bomber pugui atendre aquests serveis. I l'única manera que creiem nosaltres és fent un canvi de model, reconeixent-nos els drets que tenim i poder assegurar la resposta operativa en aquests casos. Vull dir, ja dic, en el seu moment es va obrir el mateix debat amb Creu Roja, que teníem una estructura de cobertura sanitària amb voluntariat de Creu Roja. Aquest servei es va professionalitzar perquè es va fer evident que necessitàvem tenir un servei 24/365 a tot el territori. No va ser la mort de ningú. Tenim un sistema sanitari que, millor o pitjor, però la resposta està garantitzada, amb uns treballadors que estan donats a la Seguretat Social, que tenen PRR, que tenen una sèrie de cobertures,
doncs per què no fer-ho mentre amb bombers? Senzillament el que estem demanant és això. Jo crec que és unes demandes justes i que a més s'adapten una miqueta al canvi que hem de fer també nosaltres com a societat, d'entendre que no pot ser que s'estigui exigint a unes persones com nosaltres que donem el 100% a l'hora d'atendre les emergències, però en canvi com a país si ens fem mal o passa qualsevol cosa doncs estem desprotegits. I ja per acabar, de fet, en aquesta línia nosaltres hem presentat una sèrie de demandes als jutjats, la Generalitat ha interposat una sèrie de recursos, els han tombat tots, perquè la Generalitat ho ha escudat tot en què vosaltres voleu entrar per la porta al darrere, voleu ser funcionaris. Aquí no estem parlant de ser funcionaris. I els ja ho estan reconeixent els diferents jutjats, a dir, no, aquesta gent no té una pretensió d'assolir la categoria de funcionaris, sinó que vol és saber si se'ls ha de reconèixer o no que hi ha una vinculació laboral. I després una altra cosa, també hi ha diferents, hem presentat una sèrie de mocions de diferents ajuntaments, més d'una 80 de consistoris, alguns d'ells en mans del PSC, que és el partit que ara mateix està governant, ens estan donant suport. I és una miqueta paradoxal perquè, dic el PSC, perquè el mateix PSC que ara mateix està ocupant la presidència, està ocupant el govern, és el mateix que quan nosaltres anem amb aquestes reclamacions de parlar, de buscar una solució dialogada a aquest tema, s'enroquen en que el model és el que és i si s'està bé i si no cap a casa vostra. I llavors ens diem, cada vegada més gent s'està donant compte. Avui som vosaltres, també tenim els companys d'ensenyament que també ens donen suport, Revolta PC també ens donen suport, cada vegada més gent ho està veient, més part de la societat ho estan veient, que és una animalada tenir-nos com estem, menys la cúpula de bombers que s'han enrocat pel motiu que sigui a mantenir-nos en aquesta situació de precarietat i el govern que li estem dient de parlar, li estem dient de buscar una solució i no ho volen. I diem, no ens ha quedat cap més punt que arribar als jutjats, però és una pena, però això. I res, moltes gràcies pel suport que ens heu donat. Esperem que entre tots podem aconseguir millorar una miqueta la nostra situació, en general la situació del col·lectiu de bombers, i en principi ja estaria. Perfecte, gràcies.